Què tal? Benvinguts al programa A Debat. Està a punt de complir-se un any de la investidura com a alcaldessa de Gandia de la socialista Diana Morant després d'aconseguir el recolzament in extremis de Ciudadanos i de la coalició Més Gandia. El Partit Popular, la formació que va obtenir el major nombre de vots a les urnes, es va quedar a la bancada de l'oposició en un plenari de moltíssima tensió. Ha passat, com diem, pràcticament un any i des d'aleshores del que més s'ha parlat, sens dubte, ha estat de la crítica situació econòmica de les arques municipals, de les caramboles per a poder confeccionar un pressupost i també doncs, de la situació de quasi paràlisi d'una ciutat on ara mateix no hi ha grans projectes sobre la taula, més enllà d'aixes obres que s'estan finançant a través dels fons de la Diputació de València. Per contra, sí, hem de dir que s'ha rebaixat i molt el nivell de crispació que es vivia a l'Ajuntament de Gandia en la passada legislatura. Però anem a deixar que siguin els responsables polítics qui ens donen la seva visió sobre aquest primer any de legislatura a Gandia. Els presenta els nostres convidats, ens acompanya l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant. Què tal? Benvinguda. Moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Està també amb nosaltres Víctor Soler, el portaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Moltíssimes gràcies, és un plaer. Lorena Milbaques, vicealcaldessa i portaveu del grup Més Gandia. Benvinguda. Moltes gràcies, Marina. També ens acompanya Ciro Palmer, és el portaveu del grup municipal de Ciudadanos Gandia. Què tal? Benvingut, Ciro. Moltes gràcies per convidar-nos. M'agradaria començar amb la visió de l'alcaldessa d'aquest primer any al front del govern municipal. Alcaldessa, quina valoració faria? Bueno, jo diria, si haguera de posar un adjectiu a aquest primer any, és que ha sigut un any molt dur, un any molt complicat, un any molt difícil. Este govern entrava amb un objectiu molt clar, que era arreglar-ho. Ho dèiem en campanya, sabíem com estava la situació, la preveíem, tampoc sabíem quina era el total de la dimensió, ens ha sobrepassat, però volíem arreglar-ho i en això estem. A dia d'avui no hi ha cap dubte que eixe és el nostre objectiu, que estem fent-ho. I la millor carta de presentació que té aquest nou govern és la honestedat i la honradesa. Anem sempre amb la veritat per davant, és com se va a tots llocs, hem comptat el que hi ha i el que estem fent és pagar. Pagar el que es devia, pagar el que nosaltres ja estem assumint com a obligacions d'aquest nou govern, perquè amb aquesta reparació del respecte amb els proveïdors, amb les associacions, amb les entitats financeres, la responsabilitat de pagar el que uno està gastant i el que uno deu és com se reestableix aquesta relació. Així hi havia que reparar un gran dany, una quebra econòmica, però també un dany moral, el de la reputació d'una ciutat que l'havia perdut perquè quan un deixa de comportar-se com li toca, pues, la gent el mira mal, no? A mi no m'agrada fer aquesta comparació, però a nivell de facturació i de relació directa i indirecta en llocs de treball, l'Ajuntament de Gandia és la segona empresa de tota la comarca. Sols Dulcesol té un nivell de facturació més alt, no? I un mal comportament de l'Ajuntament de Gandia acabava repercutint en repartir misèria. I n'hi havia moltes empreses penjades que estaven a punt de tancar i que gràcies al bon fer d'aquest nou govern han sobreviscut, no? Hi ha una expressió que diu si l'Ajuntament de Gandia estornuda es constipa tota la ciutat. I així tots vivíem aquesta malaltia col·lectiva disfressada de festa, de folklore, de concerts, però que en realitat el que hi havia de fondo i la realitat de les coses era molta misèria. I bé, gestionar la misèria sempre és complicat, però hi ha que fer-ho molt de trellat i amb aquest nou govern de la ciutat de Gandia el que ha entrat és el trellat. Senyora Milbaques. La veritat és que ha sigut un any, jo qualificaria un any de canvis importants, un any de grans esforços, però a mi també m'agrada dir que ha sigut un any de gran valentia per part de totes i tots els regidors de govern, sense deixar-nos en a ningú. Un any del govern del canvi, un govern del canvi que demanava la ciutadania, que exigia ja d'una forma contundent la ciutadania i que jo crec que hem sigut capaços d'aportar un canvi en les formes, un canvi en la forma de gestionar l'espai públic de totes i de tots i un canvi sobretot importantíssim en els principis i en les prioritats dels governants d'esta ciutat. Ens presentarem el seu dia per treballar per les persones, per treballar per la seva qualitat de vida i el seu benestar, i ho estem fent.
ens presentarem en el seu dia per acabar amb l'endeutament d'esta ciutat i per donar una solució econòmica que la tenia el nostre Ajuntament i estem demostrant que la té i ho estem fent. Ens presentarem per aquest canvi en les formes de la contractació municipal, l'abandonament de l'enxufisme i l'amiguisme i ho estem fent i ens presentarem per una cosa importantíssima també i era per acabar amb aquesta empresa pública com a un dels òrgans o un dels ens de major endeutament públic, com un dels instruments més opacs en quant a gestió municipal i ho estem fent, l'estem liquidant. Jo crec que d'una manera més honesta, transparent, basada en la informació constant cap a la ciutadania i consensuada amb totes i tots els ciutadans i les ciutadanes. Efectivament, com dius Marina abans, jo crec que ha sigut un any de parada, per reflexionar què és el que necessitava la nostra ciutat i els nostres ciutadans i d'arranque, i d'un arranque, jo crec, a partir d'aquesta aprovació dels pressupostos municipals, d'un arranque de noves maneres de gestionar, millors o pitjors, però d'unes noves maneres de gestionar des d'unes altres prioritats i des d'uns altres principis, i jo crec que d'una manera molt més en contacte directe amb la ciutadania i amb quines són les necessitats que té aquesta gent. Hi haurà gent que li agradarà, hi haurà gent que no li agradarà, però torno a repetir que nosaltres ens vam presentar per fer això i això és el que estem complint, amb el que vam exigir a la nostra gent que fera i amb el que estem demostrant dia a dia que estem fent. Senyor Soler, ha hagut canvis també en el grup municipal? El senyor Toro va deixar la seva acta de regidor fa uns mesos i vostè ja es va posar al capdavant del partit. Un any de canvis també en el Partit Popular. Sí, un any de canvis en quant a persones, en quant a aquest relleu en el portaveu del grup municipal popular, en la presidència del partit, però jo crec que les idees i el projecte del Partit Popular continuen molt vigent, sobretot perquè va ser recolzat per una ampla majoria de ciutadans en les passades eleccions municipals, i això hi ha que posar un valor. Nosaltres, encara que estem en l'oposició, volem contribuir a la prosperitat de la nostra ciutat, volem proposar sempre en positiu, en aquest cas perquè el govern assumisca aquestes propostes, però fins ara no ha sigut possible perquè quan no hem trobat un mal gest del govern sempre hem trobat algun reproche cap a les nostres propostes. L'única voluntat que té el Partit Popular és la de contribuir a fer de Gandia una ciutat per a tots i totes. En aquest sentit, jo crec que el balanç que ha fet en aquest cas l'alcaldessa dista molt del que és la Gandia real, la Gandia dels ciutadans, la Gandia que s'alça cada dia per tal de fer front als seus reptes personals i professionals. Quan un xafa Gandia veu que aquest balanç que la senyora alcaldessa ha fet no és el real. Jo crec que aquest any ha sigut un any decebedor en quant a polítiques municipals. Gandia, després d'un any de govern socialista, després d'un any de govern de la senyora alcaldessa, està pitjor, molt pitjor. Ha perdut oportunitats. Només hem de valorar les primeres mesures que han fet al si del govern. Un govern que està en precari, un govern que, en definitiva, és una coalició de perdedors, dels dos partits que van perdre les eleccions, per fer fora, en aquest cas, el Partit Popular. L'únic objectiu era fer fora una força política, però sense cap projecte de ciutat, sense cap programa. En un any, l'actual govern d'Esquerres el que ha fet ha sigut pujar com mai els impostos en la nostra ciutat. D'ací no res tindrem girat el rebut de l'IBI, que puja un 25% a tots els immobles de Gandia en una decisió, jo crec, molt polèmica. S'han tancat serveis públics, el centre de majors, per exemple, que també funcionava, o s'han eliminat serveis com la targeta daurada per als nostres majors. Però és que, a més, s'han precaritzat moltíssims serveis com el transport públic, no només el de Safor Bici, que és una autèntica vergonya com està el servei públic de bicicletes, sinó el propi Urbanet, un servei que l'utilitzen sobretot persones majors que necessiten aquest vehicle públic per a poder desplaçar-se per la ciutat o per anar a l'hospital. L'actual govern, quan estaven a l'oposició, deien una cosa, però ara fan una altra completament distinta. Deien que venien a rescatar persones. Fins ara les úniques persones que han rescatat han sigut els seus enxufats. Avui mateixa, per exemple, coneguem un o nou, en aquest cas en iniciatives de comunicació, a raó de 15.000 euros anuals, per una funció en la que mai s'havia cobrat, en la que mai s'havia donat cap contraprestació econòmica. I han faltat a les seues principals promeses, senyora Morant. Vostès van prometre que governarien sense assessors i estan
seran governant en assessors. Vostè va prometre que si Ximo Puig era president del Consell i vostè era alcaldessa, hi hauria un hospital de crònics de forma immediata en el barri Roig de Corella, i això no és cert, i això no serà cert. Van dir que la seva principal política pública seria la de l'ocupació, i vostè, senyora Morant, ha eliminat un pla d'ocupació que era capdavantera a la Comunitat Valenciana. Tenim una ciutat que, a més de bruta, perquè vostès estan retallant en serveis públics, està paralitzada. Hi ha projectes, infraestructures importants que podrien donar vida a la ciutat, com és el Trinquet, com és el centre d'Alzheimer, com és l'auditori en la plaça Baladre. I tot això està parat després d'un any del seu govern. És hora, després d'un any, de que vostè, senyora Morant, assumisca la seva responsabilitat com a alcaldessa, que es posi al capdavant, que gestione i que es preocupe de Gandia, que és d'on té que preocupar-se. I sobretot, el que més me preocupa per acabar és que no hi ha pla. No hi ha un disseny de ciutat, no hi ha un pla de promoció econòmica. I això, després d'un any, és certament preocupant. Senyor Palmer. Efectivamente, ha sido un año muy duro, un año complicado, un año muy difícil. También para ustedes, con cambios también dentro de su grupo municipal. Ni se lo puedo imaginar. Con el cese desde el minuto cero. Con el cese de sus dos cargos de confianza. Pero desde el minuto cero. Pero eso, ahora cuando no me siento presionado me duele la cabeza. Se ve que eso nos vamos acostumbrando. Pero al mismo tiempo entiendo que ha sido también un año apasionante. Yo siempre digo la misma frase de un mar en calma no hizo experto a un marinero. Yo sí que creo que sí que existe un proyecto de ciudad, que existe un proyecto importante, que existe, me atrevería a decir, que el proyecto más importante que ha tenido la ciudad en las últimas legislaturas y que nosotros colaboraremos para llevarlo adelante entre todos. Y este proyecto no es otro que sanear la economía municipal. Dígale usted a los proveedores que afortunadamente están empezando a cobrar en este último año que no hay proyecto de ciudad. El proyecto sí que hay, existe, es pagar lo que se debe. Todos esos proyectos que el Partido Popular en su momento empezó, que están ahora parados y que tarde o temprano algún día se volverán a retomar, porque no necesariamente eran malos proyectos, pero hay una cosa importante, que es que hay que pagarlos. Se necesita dinero para tirarlos hacia adelante. Entonces, yo creo que si en este año conseguimos rebajar la deuda, esta legislatura, rebajar la deuda y sanear las economías, habremos puesto los cimientos necesarios para continuar luego haciendo los proyectos que ustedes tenían en mente, pero que les faltaba lo más importante, que es la financiación. Entonces, nosotros estaremos siempre. Sé que van a ser unos presupuestos muy complicados, muy difíciles de cuadrar, tanto en lo técnico como en lo político, pero no queda otra. Es el proyecto más importante, el de pagar lo que se debe, pagar a los proveedores, que no es una cosa sin importancia. Intuyo por sus palabras que sí aprobará usted ese presupuesto. Yo espero que las enmiendas o los puntos que discrepemos, pues que los negociemos, y si más o menos nos cuadra no tenemos ningún problema, siempre y cuando entendamos que son unos proyectos buenos para la ciudad. Ahora falta que nos convenzan de que son buenos para la ¿Y ciudad. ¿Y cómo se ha sentido Ciudadanos en ese papel de apoyar a un gobierno en el que no está incluido y en el ser el punto de mira al final, pues de todo un gobierno? Difícil, ¿verdad? Y más en mi persona, que soy una persona que lo único que pretende es pasar desapercibido, que no me vea nadie, que no lo paso fatal. Pues la verdad es que es difícil, pero siempre lo he dicho y lo reiteraré, nosotros daremos responsabilidad. Los presupuestos no los hemos visto todavía, pero cuando los veamos, pues veremos a ver dónde entendemos que se puede mejorar y si el gobierno tiene a bien atender nuestras solicitudes. ¿Un año cómodo, entre comillas, en esa situación suya? Cómodo, ya le digo que voy acostumbrándome. Ahora, cuando no estoy presionado y no estoy agobiado, me duele la cabeza. Entonces, al final uno se acostumbra a todo. Pero, sobre todo, yo espero que sean unos presupuestos acordes a la situación que tiene en estos momentos la ciudad. Y en ese sentido, pues no tendremos ningún problema. Si no es en ese sentido, tendremos muchos problemas. Senyora Morant. Efectivament, ens ha tocat administrar la misèria, senyor Soler, i això no ho hem negat en cap lloc, i vostè continua reclamant parcs aquàtics i projectes d'estos de ciutat que diuen vostès, quan no pagaven ni la recollida de basura ni la neteja de carrers, i ens hem trobat totes aquestes factures en els calaixos. Compartisc absolutament la definició de l'objectiu principal d'aquest govern que ha definit ara el senyor Palmer, pagar, comportar-nos.
Hi ha quatre punts cardinals que un govern ha de complir per a ser un bon govern. Un és la honradesa. Fins i tot ahir vosaltres vau posar en tela de judici la honradesa dels equips de govern de l'Ajuntament de Gandia amb casos que estem escoltant ara en gravacions del juez Velasco i amb la trama púnica on està empastrat el Partit Popular, que es va presentar dopat a les eleccions perquè demanava que empreses de la ciutat, empreses adjudicatàries de l'Ajuntament de Gandia, pagaren factures del Partit Popular a empresaris del Partit Popular. Un altre punt cardinal és la convivència. N'hi ha que guardar aquesta relació de respecte amb els ciutadans, amb els proveïdors, amb les entitats financeres per a que hi hagi convivència. I en aquesta convivència i en aquest respecte igualitari que s'ha de mantenir i que s'ha de garantir en la ciutat, és com se construeix una ciutat, perquè la ciutat no la construeixen els governants, la construeixen els ciutadans. Després hi ha que gestionar bé, i per a gestionar bé el que hi ha que fer és no contraure més obligacions de les que un no pugui contraure perquè no té més ingressos i pagar el que deu. Això és gestionar bé. Pense que no puc afirmar, i si no que diguen els meus companys, que anem a ser l'únic govern de la història de Gandia que va acabar la legislatura en menys deute que l'ha heredat. L'únic de la història de Gandia. Perquè està en els plans, ho hem aprovat, anem a generar un superàvit anual de 16 milions d'euros que suposarà tornar més de 50 milions d'euros en aquesta legislatura de deute. Això no recordo jo que hagi passat mai a la història de la ciutat de Gandia. I això se diu bona gestió i és un objectiu clar d'aquest govern. I també pensar a llarg termini. És de veres que ara, fins ara, ens ha ocupat l'urgent i tal vegada hem deixat de costat lo important. Perquè, com se diu en una expressió, les branques no te deixen veure el bosc. Hi havia moltes urgències, moltes qüestions que estaven en judicis, actes judicials, que hem perdut l'Ajuntament de Gandia perquè estaven ahir durant 4 anys i definitivament l'Ajuntament de Gandia, per impagos, ha rebut embargos, ha rebut sentències judicials en contra. Tot això ha ocupat cada dia i cada esforç d'aquest govern. Però ara que ve l'etapa en què ja tenim el camí fet, en què ja hem pressupostat el com té que treballar l'Ajuntament de Gandia fins al 2032, mira si estem treballant a llarg termini, que vostè diu que no tenim un projecte a llarg plaç, a partir d'ara anirem també a lo important. Tot i això, les primeres decisions que van prendre aquest govern va ser pagar rentes garantides que estaven escalaixos. En el primer mes van pagar 3 rentes garantides. Un mes, 3 mesos de renta garantida. Assegurar el menjador als xiquets que anaven a estiu i no anaven a tindre ni l'oportunitat d'una menjada al dia. Hem tret una línia de beques de llibres per a que tots els xiquets de la ciutat pogueren tindre llibres sense dependre de la qüestió econòmica de les seues famílies. Aquesta ciutat ja podem afirmar que no és una ciutat lliure de desnonaments, perquè l'Ajuntament de Gandia ha posat a l'abast de la gent vivendes socials per a que no foren desnonades i no quedaren sense sostre. Hem aplicat transparència absoluta. Hem treballat ja per protegir el valor, el medi ambient, posar-lo en valor, per exemple, en la platja de la Huir. Polítiques socials que l'Ajuntament de Gandia havia deixat oblidades i que s'han reprès amb el nou govern. Per tant, sí que hem estat en les urgències de les persones, hem rescatat i hem vingut al rescat de les persones i ara, amb una miqueta més de calma i de perspectiva, treballarem en aquest projecte de ciutat a llarg plaç, però clar, sempre condicionat a la situació econòmica. Aleshores, si el Partit Popular ha de continuar proposant, que vostè diu que proposa per a construir, però el que proposa vostè continua en els mundos de Yupi i en aquesta fantasia del coste zero que va dilapidar milions i milions i milions d'euros en aquesta ciutat en la legislatura passada, per suposat no podem agafar ninguna de les propostes que fa el Partit Popular perquè l'únic que aniria és a continuar arruïnant la ciutat de Gandia. Facin una cosa, comencen a aprovar les propostes que fa aquest govern. Comencen a aprovar amb sensatesa, igual que fa el senyor Palmer i Ciudadanos, les propostes que fa aquest govern. I a partir d'ahir ens creurem efectivament el discurs eixe de que vostès volen ser una oposició constructiva. Mentrestant, sols serà discurs i falsedat.
Entonces, coses, i vaig enllaçar en l'acabament de Diana, no? Comencen a provar pagar les seves pròpies factures, que és el més important. Que comencen a provar els membres del Partit Popular pagar-li aquells deutors que té el Partit Popular amb coses que va tancar el Partit Popular. Aleshores serà quan ens creurem realment el posicionament de treball per a esta ciutat del Partit Popular. Sense això no ens anem a creure absolutament res. Absolutament res. I entre altres coses perquè la urgència de la que parla Diana, o la importància, no? Jo crec que van unides, la urgència i la importància, perquè és cert que un dels cavalls de batalla que hem tingut des de l'inici d'esta legislatura ha sigut el tema econòmic, i és evident que és el tema econòmic, perquè sense recursos una ciutat no pot avançar. Per molt que vulguem fer projectes, per molt que vulguem avançar en esta ciutat, o tenim recursos per a poder fer coses o no hi haurà possibilitats d'avanços. Quins projectes vol el senyor Soler? Quins? El projecte del trinquet que van deixar vostès amb un deute de 900.000 euros per pagar i que no hi ha consignat absolutament per a pagar res. El projecte de la plaça Baladre, del Palau de Congressos, que no van pagar vostès ni les certificacions que havien de pagar per a que això continuï i l'empresa se'n va haver d'anar. Què volen vostès si no van pagar absolutament res? Si van deixar un deute de 76 milions d'euros comptant amb l'empresa pública per a proveïdors d'esta ciutat. Proveïdors d'esta ciutat no són grans empreses, senyor Soler. Proveïdors d'esta ciutat són xicotetes, mitjanes i grans empreses. Són la papereria que no pot continuar vivint, és la fusteria que a vostès no li han pagat, és la ferreteria que ha fet un treball i vostès no l'han pagat. Són milers i milers d'empreses que han hagut de tancar les seues portes, tirant al carrer a moltíssims treballadors, perquè la pròpia administració local, que és la que hauria de donar exemple de pagar, no els ha pagat, senyor Soler. I això per suposat que és l'urgència d'aquest nou govern, l'urgència i la importància, perquè una vegada tinguem sanejada l'administració, una vegada ja hem complit amb les nostres obligacions econòmiques, podrem dir-li a la gent que a partir d'ahir poden haver projectes en aquesta ciutat. Però com van haver projectes en aquesta ciutat si no són capaços ni d'assegurar el pagament a la gent que va elaborar aquests projectes? Vostès sí que eren capaços de fer a la gent treballar i no pagar-los després, però nosaltres no. I sap qui ens diu que ho estem fent bé, senyor Soler? No és ni el Partit Socialista, ni Més Gandia, ni Ciudadanos, no. Ens ho diu el Ministeri, senyor Soler, que ens ha aprovat un pla d'ajust per a la Corporació Municipal que a vostès els va negar per 3 vegades consecutives. Per 3 vegades consecutives. Un pla d'ajust en esta ciutat suposa dir-li al Ministeri que allò que anem a ingressar real, real i no fictici, és allò que anem a gastar. No que anem a gastar allò que no tenim, senyor Soler, que és el que vostès li deien. Vostès inflaven els ingressos, s'inventaven ingressos i així augmentaven la despesa. I després què passava? Que teníem liquidacions negatives d'aquest ajuntament de pressupostos de menys 31 milions d'euros en el 2014, de menys 43 milions d'euros en el 2015, i si haveren continuat vostès, suma i sigue. Però nosaltres no, senyor Soler. Nosaltres li hem presentat al Ministeri un pla d'ajust i li hem dit nosaltres anem a gestionar esta ciutat com es deu gestionar esta ciutat. I el Ministeri ens ha cregut i ens ha aprovat un pla d'ajust. I precisament el Ministeri no és del color polític ni de la senyora Diana Morant ni de mi mateixa. El Ministeri era del seu color polític, senyor Soler, del Partit Popular. A vostès els el van negar 3 vegades. A nosaltres, al minut 1 d'entrar en esta ciutat, ens el van aprovar. El pla d'ajust. Eixa és la senda, eixa és el camí de la bona gestió municipal, de la bona gestió pública, i a partir d'eixe camí començarem a remuntar esta ciutat. Sense eixa demostració de gestió en condicions d'una administració per part dels polítics que gestionen esta ciutat, la festa, els saraos, les juergues, l'increment de les despeses i el no pagar el que deu un ajuntament no és, jo crec, el que ha de demostrar una administració pública. Espero poder tindre temps per a contestar a les inexactituds que s'han vertit per part de les dues alcaldesses de Gandia. Senyora Milbaques, mire, vostè el que fa en Gandia és completament distint del que fa el seu partit en la presidència de la Generalitat, que se planta davant Montoro, que se nega a retornar el FLA i que se nega a aplicar els ajustos i retalls que Montoro vol aplicar a la Comunitat Valenciana. Mentre la presidència del senyor Ximo Puig es rebel·la contra tot això i ho negocia, vostès van anar a Madrid i en la primera vegada que van tindre oportunitat van pegar cabotà i van aprovar un pla d'ajust que és lesiu contra els interessos dels ciutadans de Gandia. Un pla d'ajust que puja els impostos com ells havien pujat i un pla d'ajust que vostè coneix bé i sap que en aquest pla d'ajust
se fa i se firma perquè hi ha préstecs des de l'any 2001 fins al 2010 que van firmar governs socialistes i també del seu partit, i vostè era assessora d'aquest govern, era assessora d'aquest govern, hi ha préstecs que estan firmats en anys de carència, per a que qui vinguera darrere que tancara la porta, i això que va vindre darrere va ser el Partit Popular. Si ara s'aprova un pla d'ajust que és lesiu contra els interessos dels gandians, és per la seva irresponsabilitat, també la seva, senyora Milbakis, i la del seu partit, firmant préstecs que no se podien retornar. Parla vostè de pagar. Vostè va pagar en la seva totalitat les obres que el seu partit va fer al Passeig de les Hermanies o a la plaça del Prado, que va ser una autèntica xapuza? No les va pagar, les va deixar a debre, com moltíssimes qüestions que ha dit la senyora Morán, perquè al final vostès porten un any de gestió i l'únic que fan és plorar i tirar-li la culpa al Partit Popular absolutament de tot. En algun moment tindran que assumir la seva responsabilitat, en algun moment tindran que donar-se compte que són govern. Mira, quan nosaltres vam entrar, hi havia moltíssimes qüestions per pagar, i el que van fer és arremangar-nos i tirar de faena. Estava la plaça tirant per a pagar en 5 milions d'euros que va pagar un govern del Partit Popular. Estava l'Urbà en una despesa de 2 milions d'euros que vostès no van pagar. Estava el pressupost del 2011 esgotat. Estava FCC en 7,3 milions d'euros per a pagar. Estava Iberdrola per a pagar. I nosaltres el que vam fer és tindre responsabilitat i assumir aquesta herència que era seua i tirar-la cap endavant i anar pagant 63 milions d'euros de deute a proveïdors en el primer pla de pagament a proveïdors. I on estava vostè, senyora Milbakis? ¿Vostè estava criticant la gestió del Partit Socialista o és que en aquest moment ja era l'acòlit, en aquest cas, de la senyora Diana Morán? Vostès s'han convertit en còmplices, senyora Milbakis, de totes les malifetes que ha fet el Partit Socialista en aquesta ciutat. I en aquesta nova etapa continuen sent còmplices d'una gestió que és irresponsable i lesiva per als interessos de tots els gandians. Mire, senyora Morán, a mi no m'agrada absolutament res que l'alcaldessa de Gandia estigui sent investigada per una jutge per diversos delictes prou greus, prou greus, i que vostè tinga que compareixer el pròxim dilluns davant la jutge per a testificar en relació a tots aquests delictes. I això va fer-ho l'alcaldessa de Gandia, jo crec que no és bo per a la ciutat i no és bo per a la seva imatge com a alcaldessa. Per tant, no es clave en la justícia i no vulga veure la palla en l'ull aliè. Parla vostè que s'han fet moltíssimes coses i que s'està governant per a les persones i que s'ha fet un pressupost i que s'estan fent polítiques de caràcter social. Mire, els pressupostos que vostè ha presentat retallen a les persones, retallen polítiques de benestar social, retallen ajudes no a convenis de característiques culturals o lúdiques, no, no, convenis amb associacions de caràcter social que treballen per les persones, que treballen per persones que estan malaltes i que treballen per persones en risc d'exclusió social. I el seu govern, que se diu progressista, i vostè com a màxima responsable, està retallant en partides de benestar social i deixant d'ajudar a la gent que ho necessita. Vostè parla de desnonaments. Mire, vostè parla... Jo he deixat parlar de forma respetuosa a totes, per favor. Vostè parla de desnonaments. Gandia era ciutat lliure de desnonaments amb un govern del Partit Popular, perquè el protocol que vostès estan duent a terme és el mateix protocol que va establir el govern del Partit Popular. I això ho ha reconegut el seu responsable de benestar social. No mentisca, senyora alcaldessa. Vostès parlen de caràcter social, vostès han retallat en més de la meitat el programa La Diputa Beca per als joves de Gandia, passant de 90 beques a 38 beques. Ixa és la seva aposta per l'educació i la formació. Les beques menjador ja existien en un govern del Partit Popular, ja existien i vostès han continuat en ixe programa. Per tant, no es creuen que vostès han inventat les polítiques socials? I parlen sobretot d'ocupació i de benestar social quan s'han carregat el pla d'ocupació de la ciutat de Gandia. Un govern del Partit Popular va mantenir durant 4 anys un pla d'ocupació dotat en 2,5 milions d'euros que vostès s'han carregat. Per tant, no s'omplin la boca parlant de benestar social i parlant d'ocupació perquè vostè presidís un govern que és el govern de les retallades. Hi ha coses, senyor Palmer, que vostè diu que costen diners. Hi ha coses que no costen diners i que se podrien fer perfectament per tal de dur endavant la ciutat, com per exemple dinamitzar el mercat municipal que estan deixant-lo morir, com per exemple posar en marxa ja la construcció del centre d'Alzheimer que no paga l'Ajuntament, que són diners que venen de la Generalitat i que porten un any parades. En la plaça de l'Auditori Baladre no la paga l'Ajuntament, senyora Milbakis, la paga la Generalitat, que està governada pel seu partit també. La paga
la Generalitat Soler, porten un any governant. Senyora Milaques, per favor, deixem parlar. Porten un any, porten un any governant. Assumisquen la seva responsabilitat. La plaça Baladre a l'Ajuntament de Gandia no li costa diners, no li costa ni un gallet i l'obtenen parada, perquè no tenen interès en portar-la endavant. Igual que el camp de rugby o tantíssims altres projectes del Pla Confiança. I hi ha coses que no costin diners, conxafar el carrer. Els concejals que presideixen les juntes de districte del seu govern no es coneixen en els barris, no es coneixen els carrers. A vostès li fan falta xafar carrer, conèixer la realitat d'una ciutat i deixar-se de despatx per tal de posar-se a treballar. Senyor Palmeren. A mí me encanta ya el tono este, un poco ya de crispación, porque empiezo a sentirme yo más cómodo y eso está muy bien. Yo hay cosas, soy nuevo en esto, mi partido no tiene pasado en el ayuntamiento, es nuevo en esta legislatura, y hay cosas que no consigo entender. Si tan mal estaba la situación, ¿por qué no tomaron ustedes medidas cuando accedieron al gobierno, que por primera vez en Gandía tenía una mayoría absoluta y por tanto no hay excusa de inestabilidad o de tener que hablar con otros partidos? La primera cosa. Yo en 2012, y esto son habas contadas, yo pagaba 100 euros de impuesto de circulación y pasé a pagar 121. O sea, la subida de impuestos era del 21%. Y esto son matemáticas. Si pagabas 100 euros en el año 2011 y pagas 121, han subido el 21% los impuestos. Pero subir los impuestos para que la deuda sea todavía peor, porque al final de la legislatura la deuda de Gandía aumentó considerablemente. Entonces, yo sí que veo un gobierno responsable cuando sube los impuestos y asegura, espero que se cumpla, que la reducción de deuda será de 16, 17 millones de euros al año. Entonces, el sacrificio es de todos, pero si luego hay un resultado, pues yo me quedaba muchas noches sin estudiar, pero luego cuando pasaba del 5, pues la satisfacción era muy grande. El problema era las veces que también me quedaba sin dormir y al día siguiente sacaba una nota pésima. Insisto, si tan mal era la situación, haber tomado medidas. Y luego, otro tema, usted ha hablado de los presupuestos, hemos venido aquí a las 9, me han dicho que se presentaban hoy, ¿a qué hora los habéis presentado? ¿A qué hora los habéis presentado? Porque yo no los he visto. Por las asociaciones, si usted hablara con las asociaciones, sabría que ya les recortan en un 30%. No he visto los presupuestos. Bueno, pues yo le digo que hay que hablar con las asociaciones. Y me han déjeme usted hablar a mí también, porque yo hablo muy poco, y encima me interrumpe y me destroza. Insisto, si usted habla ya que los he visto pormenorizados y todo, y a mí me han dicho que se presentaban hoy, pues la verdad, hemos entrado a las 9, no los presentéis a las 7 de la mañana, presentarnos a media mañana y a mí me da tiempo, vaya acabando, señor Palme. A llegar. Vaya acabando, ha terminado. Les demane intervenciones ya molt breus, una última intervención y después les demanaré conclusiones finales. Senyora Morant. Jo vaig aprofitar per a aclarir els delictes tan greus dels que se m'acusa el senyor Soler. A mi el Torró, l'anterior alcalde i el seu personal de confiança, la gent que tenia allí al voltant d'alcaldia, m'han denunciat per no haver-li deixat entrar al despatx quan ja no era alcalde, per no deixar que entrara a l'alcaldia, que ell es pensava que anava a ser alcalde per a tota la vida en aquesta ciutat. Ell és el gran delicte del que se m'acusa a mi, el que m'acusa el senyor Torró, i torna a repetir, el seu equip. A vostè no, a vostè va vindre la Guàrdia Civil al despatx d'alcaldia per ordre d'un xutxe, del xutxe Velasco, per una trama corrupta, que és la trama púnica, una trama criminal que està investigant-se en tota Espanya. Però, senyora Morat, vostè està investigada per la justícia, jo no. Vostè no està investigat perquè vostè en la seva condició d'aforat... Ah, i l'aforament és immunitat. S'ha agafat la condició d'aforat... No m'ha agafat a cap condició. Pa no tindre... El Tribunal Superior de Justícia perfectament podria investigar-me, no ho ha fet. Vostè està investigat, però jo no, senyora Morat. Bueno, ja l'investigaran. Ja l'investigaran per una trama corrupta de finançament il·legal del seu partit per presentar-se dopat a les eleccions. Per fer o demanar-li a empreses locals adjudicatàries d'obres de l'Ajuntament de Gandia que pagaren factures a un altre corrupte que li diuen Alejandro de Pedro. I això ho hem escoltat tots, així que vostè no vinga ací a comparar la denúncia falsa que han fet vostès sobre mi per no deixar a l'anterior alcalde accedir a l'alcaldia quan jo no era alcalde, en una trama de corrupció que tenen vostès que explicar per què estan ahí. Perquè a vostès els ha assenyalat un xutxe. A mi m'ha assenyalat el senyor Torró, que diguen-me quina credibilitat té aquest senyor. Parla vostè d'oportunitats.
Primer pas que esta ciutat tinguera oportunitats, el que hem hagut de fer ha sigut demanar-li perdó a tota la gent amb la que havíem perdut el respecte, les entitats financeres, les associacions, el ciutadà normal i corrent. Perquè per a que les coses bones passen, que és l'obligació que tenen els governs, no ser obstacles, sinó deixar que passen les coses bones i que aquesta ciutat tinga oportunitats, el que tenim que fer és comportar-nos de manera decent amb la gent. Ahir mateixa coneixíem amb els empresaris que Telefònica va implantar fibra òptica en Gandia i ho ha decidit ara perquè hi ha un govern que està comportant-se i els governs que se comporten recibeixen premis per part d'empreses que tornen a considerar la ciutat de Gandia com una ciutat responsable i una ciutat d'oportunitats. I, per exemple, la Diputació de València també va premiar l'Ajuntament de Gandia per el seu nou bon govern i va rescatar a ciutadans de Gandia al voltant de 2 milions d'euros per a que els pressupostos d'esta ciutat siguin dignes i se mantinga la vida digna d'esta ciutat. No donarà temps a una altra ronda de conclusions. Sí, pues concluís que esta ciutat va a tindre oportunitats i la seva oportunitat ha començat des del moment en què els balafiadors i els mal governants han eixit per la porta. Per tant, benvingut a este govern del canvi, benvingut a este govern que ha tornat la honradesa i la decència a la ciutat de Gandia i benvingudes les oportunitats que vindran en este govern per el bon comportament que estem tenint els polítics. A mi m'agrada el discurs antisistema del senyor Soler que aprova el Partit Popular, aquesta priorització de pagament als bancs, i ara pareix que el Partit Popular són els més antisistema del món mundial i deixen de pagar als bancs i deixen de pagar el que una llei els diu, una llei que han fet els propis senyors del Partit Popular, ara volen ells mateixos votar-se-la, vull dir, ja, l'antisistema ja és total, los radicales, que parecía ser que érem nosotros, va i resulta que los radicales són los senyores del Partido Popular, que ara ja no volen pagar-li ni siquiera les obligacions bancàries que ells mateixos en una llei diuen que s'han de pagar. Jo, senyor Soler, no sé vostè el deute a proveïdors d'on el trau, ni els préstecs, perquè vostè arreplega, i com bé deia el senyor Palmer abans, arreplega una situació duríssima, duríssima, perquè sap vostè que en l'anterior etapa en l'oposició, vostès com a Partit Popular i este grup que jo representarà de Més Gandia, Compromís, en aquell moment, vam ser duríssims en la gestió econòmica anterior. Però és que vostès arrepleguen aquesta gestió i, com bé deia el senyor Palmer, tenen un primer pagament a proveïdors de 63 milions d'euros de deute, comptador a zero, tenen un segon pagament a proveïdors de 20 milions d'euros, otro comptador a zero, dos comptadores a zero, i se deixen la deuda a proveedores, cuando la recogemos nosotros, se la deixen vostès en 76 milions d'euros, senyor Soler. Ostres, si ens posem a sumar, la seva desficàcia econòmica quan van entrar en el govern va ser tan absoluta, que s'han deixat esta ciutat en aquesta situació de quebra econòmica en la que l'han deixada. I espere, senyor Soler, que aquests préstecs dels quals m'acusa vostè a mi no siguin els refinançaments de les operacions de tresoreria que el seu grup del Partit Popular va fer amb informes en contra de la Generalitat Valenciana i de la intervenció municipal. Perquè ja li assegure que este grup de Més Gandia no ho farà mai. Seguirà la senda de la legalitat sempre, senyor Soler, a diferència de vostès, que van incomplir de totes totes allò, torno a repetir, que el seu propi govern del Partit Popular va aprovar com a lleis de pagament a bancs i allò que la pròpia intervenció municipal i la Generalitat Valenciana del seu color polític anteriorment li deien que vostès no podien fer en gestió econòmica. A Xina no es gestiona una administració pública. Mira, senyora Morán, qui la cita no és el PP, és una jutge. I vostè té aquesta testificació el pròxim dilluns i per motius i per delictes jo crec que suficientment greus per a l'alcaldessa, com falsedat en document públic, com possible prevaricació, com coaccions a funcionaris, perquè no és una denúncia del senyor Torrosí, no és una denúncia el senyor Toro. En aquesta denúncia hi ha funcionaris, hi ha empleats públics i hi ha personal laboral. Que per aquí treballaven? Que vostè... Que vostè... No, per aquí treballaven. Per a l'Ajuntament de Gandia. És que vostè encara no s'ha donat compte que vostè és alcaldessa de l'Ajuntament de Gandia. És que no treballaven per a l'Ajuntament de Gandia. I vostè el dilluns tindrà que anar davant de la jutja i explicar tot això, perquè hi ha delictes molt greus, com per exemple que vostè vulnerarà un dret fonamental en el passat plenari no deixant votar a un regidor perquè no es queda davant d'una proposta conjunta de PP i Ciudadanos. Ixa la seva gestió, senyora Morán, en només un any, perquè per a ser alcaldessa de Gandia, a més de tindre categoria personal, hi ha que tindre categoria política. I vostè que va perdre les eleccions i ha demostrat que no tenia categoria per a perdre, en este any està demostrant que no té categoria per a dirigir una ciutat com Gandia. De vostè se requeriria un poquet més de talant, un poquet més de mà oberta, un poquet més de consens, un poquet més
treballar entre tots de forma col·lectiva per a superar aquesta situació. Però vostè està tenint les pitjors formes del seu partit, perquè vostè no és nova, ni el seu partit és nou. Vostès porten 28 anys gestionant Gandia en companyia de la senyora que té al costat. I vostès han portat a la ruïna aquesta ciutat durant 28 anys. I només en un any estan demostrant que no estan capacitats per a fer-ho, perquè tampoc demanen ajuda. I la prova és que després de més de mig any d'aquest 2016 han sigut incapaços d'aprovar uns pressupostos. Han tardat mig any en aprovar-los i són uns pressupostos que són lesius per als interessos de la ciutat. I per això, senyor Palmer, jo no puc aprovar ni puc conciliar un govern en el que no estic d'acord, perquè crec que no és un govern bo per Gandia. Si vostè està còmode en aquest govern, és la seva postura, molt legítima, d'acord, però crec que aquest govern està sent perjudicial per als interessos de Gandia. Senyor Palmer, ràpidament. Me parece perfecto que lo pienses así, Víctor, y actúen en consecuencia. Nosotros siempre haremos, y siempre lo hemos dicho, una oposición responsable. Y en ese sentido es en el que vamos a trabajar. Hay unas cosas buenas, otras cosas no tan buenas. Este gobierno no está cómodo porque tiene una situación complicada, complicada de gestionar, y tampoco tiene una mayoría absoluta como si tuvieron ustedes y no fueron capaces de reducir esa deuda. Simplemente decir esto. Bueno, pues moltíssimes gràcies als quatre per acompanyar-nos, per oferir-nos este primer balanç d'any de legislatura. La setmana que ve tornem amb més balanços d'altres municipis de la comarca. Gràcies. Adéu. Adéu.